Buenas tardes, son ya les 7 de la tarde de hoy día 27 de juliol. Anem a iniciar el ple ordinari número 15/2023. Buenas tardes a todos y a los visitantes, que la calor que fa avui, que s'està millor a la playa, pues que ens acompanyen así, pues fan compañía. Buenas tardes. Bé, comencem pel primer punt de l'ordre del dia, que és aprovació, si escau, de les actes de les sessions extraordinària número 11/2023 del 10 de juny de 2023, extraordinària número 12/2023 de 26 de juny de 2023, extraordinària número 13/2023 de 6 de juliol de 2023 i extraordinària i urgent número 14/2023 de 13 de juliol de 2023. No sé si han rebut les actes. Sí, les han rebut tots. Vale, pues vostès no. Pues vostès les han rebut, compromís. No? Sí. Bueno, pues sí, bueno, no sé, entonces. Sí. Sí, volen votar l'aprovació de les actes, o els que no les han recibit volen esperar un pròxim ple a no, vota, vota. Sí, votem. Vale, pues vots a favor de l'aprovació de les actes, vots a favor. Són 19 vots, vots en contra i abstencions. Doncs pues s'aprova per 19 vots a favor i 2 abstencions. Passem al segon punt de l'ordre del dia, que és dictamen a la proposta d'aprovació de l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdit número 28, relació de factures número F/2023/28, expedient 1079608F. Comissió informativa d'Hisenda i Personal, en reunió extraordinària celebrada el dia 21 de juliol de 2023. Proposta d'acord. Primer, resoldre la discrepància formulada pel senyor interventor en el seu informe número 564/2023 de data 15 de juny per tractar-se d'actuacions de l'administració municipal nules de ple dret. Segon, aprovar l'expedient de reconeixement extrajudicial número 28/23 per un import total de 338,80 euros i que correspon a les factures que s'expressen en la relació de factures número F/2023/28. Gràcies, senyor secretari. Té la paraula la senyora García. Gràcies, senyor alcalde. Nada, aquí traemos una factura que, bueno, por la cual se ha prescindido del procedimiento de la Ley de Publicidad y Comunicación Institucional. En referencia de la referencia es la campaña de teatro de primavera, por si ya está. Moltes gràcies, senyora García. ¿Vol fer ús de la paraula, senyor Flors? Perdó. Moltes gràcies, senyor president. Bé, nosaltres, el grup municipal socialista, en aquest punt no anem a votar a favor ni en aquest ni en les 5 següents extrajudicials, ja que discrepem amb el motiu pels quals han sigut reparats. Segons l'informe de fiscalització, les campanyes publicitàries exigeixen una planificació prèviament definida. En ell diu que en aquest cas no s'ha fet aquesta planificació quan no és així. El 30 de desembre del 2021, per decret d'alcaldia, es va assignar el pla de mitjans de l'Ajuntament de Benicarló per al 2022, en el que inclou totes les campanyes que s'havien de realitzar, incluïdes aquestes que portem reparades en aquest plenari. Per tant, sí que existia una planificació prèviament definida. És cert que existeix un decret de cada campanya, pròpiament dit, que es signa a posteriori. Això succeeix perquè després de diverses reunions entre el Departament de Comunicació, l'empresa adjudicatària i el Departament d'Intervenció, es va acordar que cada campanya, a més d'aquest pla anual, es faria un informe de necessitats i objectius per a cada campanya. Però aquest acord s'arriba quan moltes campanyes ja s'havien realitzat i aquest és el motiu perquè es signa després d'haver-se realitzat la campanya. Entenem que aquestes factures no tenien que haver arribat a aquest ple, ja que la factura de la campanya de Falles 2022, que no es troba entre aquestes, s'ha tramitat exactament igual que aquestes 6 que portem avui. I també hi havia reparos. Es va enviar tota la documentació a la Intervenció General de la Comunitat Valenciana i aquesta es va pronunciar en un informe que no es donaven els fets perquè es consideraren tots aquests tràmits fets per aquest Ajuntament com a nuls i, per tant, considera que no existeix cap reparo que tinguin efectes suspensius.
Aquesta factura es va pagar per decret sense necessitat de passar pel ple i tenia exactament igual que aquestes factures el decret de justificació de necessitat signat a posteriori, és a dir, eren exactament iguals. No obstant això, i per tal de no endarrerir més el pagament i no causar un perjudici més a l'empresa, nosaltres en aquest cas ens abstindrem. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Flors. Senyor Sorlí. Tinc que apretar aquí. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bueno, jo no sé, desconec exactament tot això que ens acaba d'explicar el senyor Flors. Jo, tras una lectura dels documents que consten a l'expedient i una mica el que ja sapiguem, resulta que aquí venim a reconèixer i a dir que se paguen unes factures que són il·legals. I així ja ho diu el senyor interventor, i diu que són il·legals perquè no compleixen la llei. No dic que siguin falses, falses és altra cosa. He dit il·legals, perquè no compleixen la llei. Això, si fos una cosa que passa de vegades en quan, doncs un diu, bueno, pot passar en algun moment determinat, no s'havia complit, no s'havia fet el requisit que marca la llei per poder fer eixa compra, com l'altre dia m'ho diu el senyor alcalde, hem de comprar uns cocs per a l'asilo i ben bé haurem d'anar a comprar-los. Això mos pareix a tot el món molt bé. Però és que passa que hi ha un informe, i no passava només, això que està passant aquí de les factures aquestes il·legals que estic dient, no ha passat de fa 4 dies, de les últimes legislatures, ha passat durant molt de temps. Hi ha informes reiterats del Tribunal de Comptes de la Comunitat Valenciana dient que això està passant aquí en este poble. I en l'informe de l'any passat, que venia de l'any 2021, diu que Benicarló és l'Ajuntament de tota la Comunitat Valenciana que més utilitza este mètode. O sigui, som líders en factures il·legals en tota la Comunitat Valenciana. I no és un problema només dels últims 4 o 8 anys, que això ja venia d'antes, o sigui, que no ens arreglem les vestidures, perquè això ve de fa molt de temps. Això, també diu el Tribunal de Comptes, i jo estic totalment d'acord amb ell, denota una falta total i absoluta d'organització i planificació de la contractació. Evidentment, les factures que avui portem aquí no són de l'actual govern del consistori, són de l'antic govern, i nosaltres des de Benicarló el que volem demanar és que, perquè nosaltres tenim una labor de control del govern, i el que sí que volem demanar és que hi hagi organització, que hi hagi planificació, que no siguéssim líders en fer factures il·legals de tota la Comunitat Valenciana, que siguéssim líders en fer més obres que ningú de tota la Comunitat Valenciana, que siguéssim líders en tindre el poble més bonic de tota la Comunitat Valenciana, però no en que siguéssim líders en fer factures il·legals. Això se pot evitar? Jo crec que sí. Se pot evitar si hi ha aquesta planificació i aquest control. Evidentment hi ha coses, com deia abans el dels cocs, hi ha coses que no es poden evitar, perquè són coses del moment i hi ha que fer-les, però no de forma continuada i com a costum fer-les així. Ara què votem? Claro, perquè tenim unes factures, per un costat, que són il·legals, tenim uns proveïdors que tenen dret a cobrar, perquè aquests subministres o aquests treballs que marquen aquestes factures s'han fet tots. Què han de fer? Votem en contra i no cobren? Entonces, resultarà que estem dins del que diu també l'interventor en els seus informes, l'enriquecimiento injusto. És a dir, home, ens tiraran al juzgat i després al final acabaran cobrant, suposo. Però jo crec que això no és la postura, però tampoc tenim per què els que no han participat en aquestes factures assumir cap responsabilitat o respecte a les mateixes. Per tant, nosaltres el que anem a fer és abstindre-nos. Thank you.
a pesar que la comissió van votar en contra, però ara ens tindrem. Gràcies, senyor Sorlí. Senyor Maura. Sí, hola, molt bona tarda. Venen ara al ple les factures que la setmana passada van dictaminar-se a la Comissió d'Hisenda i Contractació. Compromís seguirà avui al ple el mateix criteri expressat a la comissió i s'abstindrà en la votació de tots els punts que fan referència a l'aprovació de la setmana passada. Divendres passat ja vam expressar la nostra preocupació per aquesta nova remesa d'expedients de reconeixements extrajudicials de crèdit. Unes despeses il·legals que es convaliden per vies extraordinàries, per això es diuen precisament extrajudicials. És a dir, es fa un apanyo per ignorar els informes contraris, però el que ens pareix més greu és que la dinàmica segueix any rere any, any rere any. Saben que el que estan fent és il·legal, però no rectifiquen per complir amb la normativa. A Compromís hem valorat el sentit del vot i a l'espera que el nou equip de govern faci un viratge en les formes d'actuar, ens abstindrem en la votació de tots els dictaments dels punts 12 al 14, ja que entenem que les empreses subministradores de béns i serveis del poble han de complir en la seva part i han de cobrar, el que suposaria, com deia ara mateix Juan Pascual, i els informes un enriquiment il·lícit per part de l'administració. Els informes jurídics que acompanyen la informació de les factures en reparos són demolidors. La pràctica de saltar-se la llei, com se sol dir a la torera, és en ocasions justificable ateses algunes de les factures, com qüestions molt específiques, una peça mecànica molt concreta, un servei contratat en una situació d'emergència o avaria, compres fetes en una situació sanitària o d'emergència que s'autoritzen per l'urgència en la contractació, etc. Però no tenen justificació quan són una forma de tramitació de gestos de gastos habitual, quan substitueix el control i la fiscalització prèvia dels mateixos, quan se substitueix la licitació i els contractes per una ordre verbal al marge dels procediments i de les lleis. I és així on l'òrgan d'intervenció, de forma oportuna i en defensa dels diners de tots que han de ser gastats d'una forma exquisita, intervé, per tal de posar en pausa els procediments fins que l'òrgan competent decidisca al respecte. Però el volum de factures que ens arriben als regidors és tal que per la seva quantia haurien de vindre acompanyats d'alguna classe de memòria per part de l'òrgan gestor de les mateixes despeses i d'informes, entenem, dels serveis jurídics de l'Ajuntament, que explica com és possible que se'n generaren tantes al marge dels procediments i de les raons per les quals s'està omitint la fiscalització de les mateixes, així com un informe sobre la legalitat d'aquestes actuacions. Sorprenentment, algunes de les factures venen de l'any 2021. Desconec si s'han fet revisions d'ofici prèvies de les factures abans de dur avui ací estos expedients, per tal de tractar de reduir per vergonya, més que siga el seu número, o tractar de tramitar-les conforme a la llei. Reitero que alguns casos poden ser despeses imprevisibles dins dels pressupostos i contractes de l'administració, però nosaltres parlem de despeses que es repeteixen anualment, contractes de subministre, de serveis, de festes que estan al calendari. Són factures extrajudicials perfectament evitables si es fa una bona gestió econòmica. Dir que ens abstindrem en aquest punt i comentarem en els propers algunes qüestions que des de Compromís pensem que són aspectes on l'actual equip de govern s'ha de posar a la feina per a la que la ciutadania d'este poble tinga serveis de qualitat i les despeses es facin com pertoca. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Maura. Senyor Fornes? Sí. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, jo la veritat és que ni tenia la informació que té el senyor Flors ni la que té el senyor Sorlí ni la que té el senyor Maura. No obstant, nosaltres en aquest punt anem a votar a favor. Anem a votar a favor perquè per mi el més important és que aquestes factures estan fetes i els proveïdors tenen que cobrar, i això per mi és sagrat i és el més important, per tant tenen que cobrar. Però sí que he de dir que després de repassar-me tots els punts i llegir-me tots els expedients que vindran després, que com ha comentat el senyor Maura, ve que n'hi ha un gasto enorme i molt desfasat en publicitat institucional, molta publicitat, una barbaritat de publicitat institucional en diversos dels expedients. El que volem és que l'equip de govern tinga compte i gasti l'estrictament necessari en publicitat institucional. Només això, però votarem a favor. Gràcies, senyor Fornes. Senyora García, vol intervindre? Bueno, per contestar una miqueta a tots en general, gràcies per les abstencions i per els vots a favor i tot això. Des de l'equip de govern podem dir que s'està elaborant ja, des que hem entrat, un calendari de licitacions per rebaixar al màxim, o sigui, el més ràpid possible, aquest tema d'extrajudicials, que a ningú ens agrada agarrar
100 fulls per davant i per detrás i mirar només números i números i que no són números, en realitat són diners de tots els benicarlandos, no? Entonces, simplement comentar això, que estem elaborant el calendari per rebaixar totes les extrajudicials. No se podran eliminar del tot, això ho tenim tots clar, però algo farem, segur. Gràcies. Gràcies, senyora García. Senyor Sorlí, senyor Maura, senyor Fornés. Vale, antes de passar per una votació, tinc que dir que és curiós de que unes factures que no hem gestionat nosaltres acabéssim aprovant les nosaltres. Me pareix supercuriós. Nosaltres, en Vox, que tampoc pintava res. És, com a poc, pues un poquet digne de menció. Jo també li voldria demanar, per favor, al senyor Sorlí, que no confundisquéssim a la gent. No hi ha factures il·legals. A Benicarlo ni s'han pagat ni se pagaran mai factures il·legals. Ho ha dit repetides vegades. No. Són factures que no han seguit el curs adequat, el que sigui, però factures il·legals en aquest ajuntament ni han hagut ni hi hauran. I no confundisquéssim a la gent, senyor Sorlí. Passem el punt de la votació. Vots a favor? No vots a favor, vots en contra, abstencions, 8, 12, 12 abstencions. Doncs s'aprova el punt per 9 vots a favor i 12 abstencions. Passem al següent punt. És el punt tercer, dictamen a la proposta d'aprovació de l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdit número 29, relació de factures F/2023/29, expedient 1079-418-R. Comissió informativa d'Hisenda i Personal, en reunió celebrada el dia 21 de juliol de 2023. Proposta d'acord. Primer, resoldre la discrepància formulada pel senyor interventor en el seu informe número 567/2023 de data 16 de juny per tractar-se d'actuacions de l'administració municipal nules de ple dret. Segon, aprovar l'expedient de reconeixement extrajudicial número 29/23 per un import total de 2.289,96 € i que correspon a les factures que s'expressen en la relació de factures número F/2023/29. Senyora García, usted la parola. Sí, bueno, en principio seguimos con otra factura que no cumple con la ley de publicidad y comunicación institucional. En este caso es el arte urbano de agosto del 2021, como bien había dicho el señor Maura. Sí, señor Flors. Moltes gràcies, senyor president. No volia parlar perquè ja havia dit que ens abstindríem els altres punts. Només era matisar a les paraules que ha dit vostè al final de la seva intervenció, que efectivament és paradògic que les hagin d'aprovar vostès. De fet, nosaltres, en principi, ens abstenim perquè estem convençuts, però convençudíssims, des d'internament, que aquestes sis no són motiu de reparo. I és per això que ens abstenim. A les altres, al resto de punts, evidentment, assumint la responsabilitat que són de la nostra gestió, tindran el vot a favor. Només volia matisar això. Gràcies, senyor Flors. Senyor Sorlí. Sí, molt breument, també per contestar el que ha dit el senyor alcalde. Les factures aquestes, senyor alcalde, les factures són il·legals. I dir que són il·legals, no falses, baix el punt de vista que no compleixen en la llei. I això no ho dic jo. Això ho diu el senyor interventor en un informe... Bé, es fa fotocòpies, perquè quasi tots són els mateixos, però... en un informe de 8 o 10 o 12 folios on diu que no compleixen la llei i el que no compleix la llei és il·legal, vulgui o no vulgui. Sona forta la paraula, però és cert, jo també he dit, les factures no són falses, que és una cosa distinta. La il·legalitat de la factura, de les factures, perquè no s'ha seguit el procediment perquè aquestes factures siguin correctes, i és el que hem de tractar d'evitar. No... vull alarmar a ningú en que aquí estem pagant factures falses, que seria el roïn. Estem pagant factures que són correctes, ja ho he dit jo també això, però les factures són il·legals. Ho dic jo i ho diu el Tribunal de Comptes de manera reiterada. Res més.
Gràcies, senyor Sorlí. Era el torn de rèpliques a la regidora d'Hacienda, no a mi. Perdó? Era el torn de rèplica a la regidora d'Hacienda, no a mi. Ja, ja. En tot cas, reitero, l'Ajuntament de Vilcarlo ni ha pagat ni pagarà mai factures il·legals. I una cosa és algo il·legal que vostè deixa caure així davant de la gent i una altra cosa és actuacions de l'administració nul·les de pleno de drets, no és el mismo. Senyora, senyor Maura. Sí, tornem a tindre sobre la taula la necessitat d'establir procediments per contractar factures de subministres i serveis legalment i acabar amb aquesta classe de pràctiques habituals que haurien de ser totalment excepcionals. Som conscients que això s'ha d'acabar. Aquestes pràctiques poden donar peu a responsabilitats disciplinàries i sancions fins i tot penals per a les autoritats i personal al servei de les administracions. Posen, per favor, punt i final a la publicitat contractada sense una planificació prèvia, com ocorre amb aquesta campanya de l'Art Urbà 2021, que es presenta la factura al juny de 2022, signada per l'alcaldessa a finals de 2022 i que s'inclou en la relació de factures ja al juny de 2023, gairebé dos pressupostos després del que va néixer l'actuació publicitària. L'informe diu ben clarament que s'incompleixen els procediments que marca el Tribunal de Comptes i la Llei de Publicitat i Comunicació Institucional de 2005 i el de la Generalitat de Publicitat Institucional de 2018. És a dir, són actes nuls que es van prendre prescindint total i absolutament del procediment legalment establit que determina la nul·litat dels actes i contractes. Hauria de donar-nos vergonya algunes de les coses que es diuen sobre el que avui estem fent, i llegeixo. Estos supuestos de convalidació deberían tener carácter excepcionalísimo para casos puntuales, no concebirse como un modo habitual de actuación al margen del procedimiento legal contractual. Des de la coalició Compromís oferim la nostra col·laboració i animem a l'equip de govern, i també ho exigim perquè és el que diu la llei que s'ha de fer, establir procediments per contractar aquests subministres i serveis de forma legal i acabar amb aquestes pràctiques per tot el que hem dit. Com hem comentat abans, ens abstindrem en aquest punt. Gràcies, senyor Maura. Senyor Fornés, vol intervindre? Bueno, simplemente dar las gracias otra vez por el apoyo. Que cuando hablo yo no se me escucha lo suficiente, necesito que me suban el micrófono o algo, no sé, porque no me conteste ninguno a mí y contesten aquí volen, entonces no, yo ya no tincla, no tincla. Factura ilegal no hay cap, ni mitja, no, y, ni altra vegada ni no. Vull dir, pot dir-lo i fartar-se de dir-lo, i jo fartar-me de contradir-lo. ¿Vale? Factura ilegal no hi ha cap. Les factures estan presentades com s'han presentat. I simplement s'ha prescindit d'algun dels punts del procediment que marque la llei. Punto y pelota. La factura no és il·legal. L'empresa que la presente no la presenta de forma il·legal i el pago no se fa de forma il·legal. Per tant, se té que alçar un reparo, que estic alçant jo un reparo de coses que jo... De moment no sabia ni que les tenia al forn, és un dia, però... I simplement això, i que, bueno, que... Siguiente, vamos a votar. Gràcies, senyora García. Sí, senyor Flors. Gràcies, senyor president. Bé, jo volia matisar. Lo normal és que el diàleg siga equip de govern, grups d'oposició, però vist la intervenció del senyor Maura, voldria matisar algunes cosetes. Ha insistit en la contratació, sí que hi ha, després hi haurà punts, el que efectivament hi ha que licitaria que contratar. Soc conscient, estàvem ahir. Però precisament en aquest punt, la contratació sí que estava feta. Es va licitar en un legal, en tots els procediments, en un contracte totalment legal i fet com falta. El motiu de reparo, així no és un tema de contratació, el motiu de reparo està en la discrepància de si s'ha justificat bé o no, o quan tocava o no, la campanya publicitària en concret. Per tant, estem parlant ja d'un acte administratiu i que damunt, en aquest cas, és un acte administratiu que qui tenia que fer l'informe de no som els polítics. Per tant, jo en aquest punt volia matisar perquè pareix que l'altre equip de govern, precisament en aquestes factures, no va fer res ben fet i no és el cas. A més que, com ja he dit, la justificació sí que estava quan es va firmar el pla de mitjans d'aquest ajuntament on estan totes les campanyes. Per tant, entenem que sí que estava justificat. Per tant, la discrepància, si s'ha justificat bé o no, quan tocava o no, quan no tocava. Estem parlant d'un matís administratiu, no d'una gran il·legalitat com així pareix que s'està donant a entendre i no és el cas.
Gràcies. Sí, gràcies, senyor Flors. Senyor Moura, ens agradaria que no entrem debatint amb vostè el punt que estem tractant. Gràcies. Sí, sí, és només dir que ell té una informació, jo tinc l'informe, no? L'informe aquí diu ben clarament que, Carlos, sense inventar-me res, ho diu aquí, que no hi ha una planificació prèvia i que la publicitat se va dur sense una campanya publicitària prèviament definida. És únicament el que he tractat de dir. I perdó que ens ha saltat el senyor Sorlís, perdó. No. Vale, i senyor Fornés, no. Bé, entonces, passem el punt a votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Pues s'aprova per 9 vots a favor i 12 abstencions. Moltes gràcies. Punt quart. És dictamen a la proposta d'aprovació de l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdit número 30, relació de factures, número F/2023/30, expedient 10.83.997-C. Comissió Informativa d'Hisenda i Personal. En reunió celebrada el dia 21 de juliol de 2023. Proposta d'acord. Primer, resoldre la discrepància formulada pel senyor interventor en el seu informe número 568/2023, de data 16 de juny, per tractar-se d'actuacions de l'administració municipal nules de ple dret. Segon, aprovar l'expedient de reconeixement extrajudicial número 30/23 per un import total de 5.969,49 euros i que correspon a les factures que s'expressen en la relació de factures número F/2023/30. Moltes gràcies, senyor secretari. Senyora García. Bueno, otra factura que hace referencia a la campaña de fiestas de agosto del 2022, ¿vale? La cual no se ha seguido el procedimiento de la Ley de Publicidad y Comunicación Institucional. Muchas gracias, señor Flos, señor Sorlí, señor Mamaura, señora Isar. Doncs bé, nosaltres pensem, mirant tot el que hem vist, que en bona part moltes de les factures naixen per falta de personal qualificat i necessari al front dels departaments. El que pensem que du a que els procediments no siguin els oportuns. També pensem que les memòries, les despeses i els procediments s'agilitzarien molt si tinguérem aquest personal. En posteriors expedients de tal quantia, recordem que les que avui venen al ple superen el preu potser de 2 o 3 adossats, s'haurien d'exigir responsabilitats a les autoritats i al personal per a ometre la fiscalització, per imputar-se a pressupostos sense comptar en consignació pressupostària o en contractes vàlidament celebrats. La llei DNU/2013 del 9 de diciembre de transparencia, acceso a la información pública y buen gobierno en su artículo 28 tipifica como infracciones muy graves la omisión de la fiscalización previa, la ausencia del procedimiento de resolución de discrepancias, así como el reconocimiento de obligaciones y la ordenación de pagos sin consignación de crédito cuando sean culpables. Amb la confiança que no vinguin nous expedients de reconeixement extrajudicials de crèdit, nosaltres ens abstindrem. Pensem que cal millorar i ajudarem, però pensem que un dels punts és aquest, que falta potser tècnics en algunes àrees. Gràcies, senyora Isar. Senyor Fornés, vol contestar? Passem el punt a votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Doncs s'aprova per 9 vots a favor i 12 abstencions. Passem al punt 5è de l'ordre del dia. Dictamen a la proposta d'aprovació de l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdit número 31, relació de factures, número F/2023/31. Expedient 1122-827-H. Comissió Informativa d'Hisenda i Personal. En reunió celebrada el dia 21 de juliol de 2023. Proposta d'acord. Primer, resoldre la discrepància formulada pel senyor interventor en el seu informe número 571/2023 de data 16 de juny per tractar-se d'actuacions de l'administració municipal nules de ple dret. Segon,
aprovar l'expedient de reconeixement extrajudicial número 31/23 per un import total de 7.666,38 euros i que correspon a les factures que s'expressen en la relació de factures número F/2023/31. Moltes gràcies, senyor secretari. Senyora García. Bien, pues seguimos con otra factura de una campaña publicitaria y comunicación. En este caso es Navidad y Reyes del 22-23. Moltes gràcies, senyora García. Senyor Flors, senyor Sorlí, compromís, no? Senyor Fornés. Bé, doncs passem el punt a votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Sí, doncs s'aprova per 9 vots a favor i 12 abstencions. Passem al punt 6è, dictamen a la proposta d'aprovació de l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdit número 32, relació de factures número F/2023/32, expedient 1168-863, fe. Comissió informativa d'Hisenda i personal, en reunió celebrada el dia 21 de juliol de 2023. Proposta d'acord. Primer, resoldre la discrepància formulada pel senyor interventor en el seu informe número 570/2023 de data 16 de juny per tractar-se d'actuacions de l'administració municipal nules de ple dret. Segon, aprovar l'expedient de reconeixement extrajudicial número 32/23 per un import total de 3.629,61 euros i que correspon a les factures que s'expressen en la relació de factures número F/2023/32. Moltes gràcies. Senyora García. Sí, gracias, señor alcalde. En este punto llevamos otra factura que no cumple con la Ley de Publicidad y Comunicación Institucional y que hace referencia a la campaña de San Antonio. Moltes gràcies, senyora García. Vol l'ús de la paraula? Senyor Sorlí, vostès, tampoc? Bé, doncs passem el punt a votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Sí, doncs s'aprova per 9 vots a favor i 12 abstencions. El punt 7è, dictamen a la proposta d'aprovació de l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdit número 33, relació de factures número F/2023/33, expedient 1140-233-H. Comissió informativa d'Hisenda i personal, en reunió celebrada el dia 21 de juliol de 2023. Proposta d'acord. Primer, resoldre la discrepància formulada pel senyor interventor en el seu informe número 574/2023 de data 16 de juny per tractar-se d'actuacions de l'administració municipal nules de ple dret. Segon, aprovar l'expedient de reconeixement extrajudicial número 33/23 per un import total de 16.065,10 euros i que correspon a les factures que s'expressen en la relació de factures número F/2023/33. Muchas gracias, señora García. Gracias, señor alcalde. Vale, pues en esta lo mismo. Se incumple algo en el procedimiento de publicidad y comunicación institucional y hace referencia a una factura de la campaña de la Alcachofa 2023. Muchas gracias, señora García. Volvemos de la parábola. Señor Sorlí, ¿no? Pasemos el punto a votación. ¿Vota a favor? Vots en contra? Abstencions? Vale, s'aprova per 9 vots a favor i 12 abstencions. Passem al punt 8è, dictamen a la proposta d'aprovació de l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdit número 34, relació de factures número F/2023/34, expedient 1197-824-W. Comissió informativa d'Hisenda i personal, en reunió celebrada el dia 21 de juliol de 2023. Proposta d'acord. Primer, resoldre la discrepància formulada pel senyor interventor en el seu informe número 696/2023 de data 20 de juliol per tractar-se d'actuacions de l'administració municipal nules de ple dret. Segon, aprovar l'expedient de reconeixement extrajudicial número 34/23 per un import total de 929.014,74 euros i que correspon a les factures que s'expressen en la relació de factures número F/2023/34. Moltes gràcies, senyor secretari. Senyora García.
Gracias, señor alcalde. Bueno, en este punto es un poco más gordito y nos ha tocado perder un poco más de rato, ¿vale? Y las facturas que vienen son porque se ha prescindido de algún punto de la ley de contratos con el sector público, simple y llanamente. Moltes gràcies, senyora García. Voleu fer-vos de la paraula, senyor Flors? Moltes gràcies, senyor president. Com havia dit anteriorment, aquestes factures i en els diferents punts són totes de la gestió encara, evidentment, de la legislatura passada. Per tant, en aquest cas i en les següents, el grup municipal socialista els votarà a favor entenent que són contractacions que han fet nosaltres i, per tant, assumint aquesta responsabilitat. Sí, en aquest punt, en este ple, portem una quantitat, doncs, són 900 i pico mil euros, perquè aquest tindrem en compte que el mes passat no es va poder fer ple i així s'han acumulat les factures de dos mesos. I és, doncs, aquest punt sí que són aquestes factures que tindrien que estar licitades, bé perquè superen l'import o bé perquè és repetitiu. La gran majoria, en quant a volumen, potser no en quantitat, però en quant a volumen sí que són factures del normal funcionament de l'Ajuntament, sobretot del Departament de la Brigada, on, com havia apuntat la senyora Arnau en una de les seues intervencions, és cert que hi havia dificultats a nivell tècnic per poder dur endavant aquestes licitacions. Veurem si vostès són capaços de poder solventar aquestes coses i si poden anar licitant tot això, perquè evidentment no és plat de bon gust, ni quan jo estava ahir, ni espera vostès, ni ho serà, però no és fàcil, ja ho anirem veient i ojalà puguem aquests punts anar reduint, anirem veient. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Flors. Senyor Sorlí, senyora Isar. Veiem així pagaments que pugen en global 929.000 euros, entre d'altres per manteniment de xarxes socials, que perfectament podria dur el personal de l'Ajuntament si estiguera ben dotat el departament. A l'igual ocorre amb els pagaments a l'associació encarregada de dinamitzar el Consell Municipal de la Infància i l'Adolescència o els de l'empresa que ofereix el servei del Centre d'Informació i Assessorament Juvenil de Benicarló, el CIAJ. Si tinguérem el personal, es prestarien serveis de qualitat des del mateix Ajuntament a aquest important segment de la població que tenim desprotegit i ens estalviaríem part d'aixòs pagaments. No ens cansarem de demanar que doten els departaments del personal que necessita aquesta administració per al seu adequat funcionament, però per favor, emprenguen d'una vegada aquesta qüestió del personal tècnic que necessita la joventut, ja que per a nosaltres és fonamental i hauria de ser una prioritat per a aquest Ajuntament. Per favor, consoliden les polítiques de joventut al nostre municipi. És un tema seriós i hem de tenir en compte que són ells el futur. Cosa similar passa amb la contractació de serveis de neteja i condicionar els camins rurals, que tenen un cost superior a 18.000 euros i que podrien fer-se perfectament amb personal i maquinària o bé demanant ajuda, com es feia abans a la Diputació. El mateix en el manteniment de les cunetes, l'antiga Nacional 340, 18.000 euros més al mes de maig, que per cert estan prou brutes, com l'altre dia vam comentar. També constaten els pagaments mensuals molt elevats pel manteniment de les zones ajardinades amb factures extrapressupostàries, quan això no hauria de ser així. Quins motius hi ha per no pagar de forma normal a una empresa, per exemple, que ens porta l'aigua o les factures de la telefonia? No ho sé. Pensem que hem d'anar mirant, no?, on està el problema, on està el focus i ficar solució. Per una altra banda, així el que hem tingut una miqueta han sigut 60 pàgines de factures que hem tingut que llegir. Bé, és la feina que ens toca, però ojo, eh? Hi ha una altra cosa que ens ha cridat atenció, que són els 3.000 euros mensuals per mantindre l'aigua de la piscina que està tancada. També els animem a que continuem treballant en obrir la piscina. Ens abstindrem. Gràcies. Gràcies, senyora Isern. Senyor Fornés. Sí, bé, com deia la senyora Isern, en este punt hi ha 3 o 4 dosats i diversos cotxes. Nosaltres votarem a favor. Però a mi m'agradaria saber per què serveixen els pressupostos anuals si després ens trobem este xorreo de factures que estan totes excluïdes del pressupost. No sé com se confecciona. A lo millor el senyor Flors mos ho podria explicar perquè ell estava ahir quan confeccionaven els pressupostos. Com dic, votarem a favor, perquè l'actual equip de govern no teniu cap culpa d'aquest xorreo de factures
i perquè el més important és que els proveïdors cobren les factures, encara que hem de ser conscients que 1 milió d'euros no es porta tots els dies a la butxaca, són molts de diners, això s'ha de controlar. Gràcies. Gràcies, senyor Fornés. Senyora García, vol contestar? Bueno, voy a intentar contestarle al señor Fornés. Que esté como extrajudicial no quiere decir que no esté presupuestado el gasto. En el presupuesto, no, es así, es real. Cuesta entender. Yo estaba ahí el primer día y decías, ¿esto qué es? Es tal cual. Pero el que no esté presupuestado, o sea, el que entre la factura como extrajudicial, ¿vale? No quiere decir que en el presupuesto ese gasto no esté contemplado, si no, no podríamos pagarlo. Si ese gasto en el presupuesto no estuviera contemplado, no podríamos pagarlo de ninguna de las maneras, ni extrajudicialmente, ni licitando el servicio. ¿Vale? Simplemente eso fet la puna y sé que no té res a veure en lo del presupuesto. ¿Tú me quieres decir que no hay ningún desfase sobre el presupuesto al final de año? ¿No hay ningún desfase? Sería fantástico. Yo no lo creo. Veremos a final de año. De este año. Veremos, ¿eh? Yo no me lo creo. No he dicho que no haya ningún desfase. He dicho que si no está presupuestado no puedo pagarlo. Ese es el asunto. Si yo tengo 100 pesetas, solo me puedo gastar 100 pesetas en chucherías. Y si tengo un euro, un euro. No me puedo gastar más. Es de Isina. Pero yo te digo que presupuestado está, lo que no está es licitado el servei. Que es diferente concepto. Pero bueno, creo que si vol añadir algo, Flos o... Vale, pues pasem el punt a votació. Vots a favor? Són 14 vots en contra. Abstencions? Us aprove per 14 vots a favor i 7 abstencions. Sí, gràcies. Passem al punt 9B. El dictamen a la proposta d'aprovació de l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdit número 35, relació de factures número F/2023/35, expedient 1198-607H. Comissió informativa d'Hisenda i Personal, en reunió celebrada el dia 21 de juliol de 2023, proposta d'acord. Primer, resoldre la discrepància formulada pel senyor interventor en el seu informe número 697/2023 de data 20 de juliol per tractar-se d'actuacions de l'administració municipal nules de ple dret. Segon, aprovar l'expedient de reconeixement extrajudicial número 35/23 per un import total de 11.074,95 euros i que correspon a les factures que s'expressen en la relació de factures número F/2023/35. Muchas gracias. Señora García. Bien, pues aquí lo que vienen son alguna que otra factura de que incumple el punto de publicidad institucional. Muchas gracias. Señor Flos, señor Sorlí. No, pues pásenme el punto a votación. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? Un voto en contra. No. ¿Abstenciones? Vale, s'aprova per 14 vots a favor i 7 abstencions. Gràcies. Passem al punt EDC. Dictamen a la proposta d'aprovació de l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdit número 36, relació de factures número F/2023/36, expedient 1198-610M. Comissió Informativa d'Hisenda i Personal, en reunió celebrada el dia 21 de juliol de 2023. Proposta d'acord. Primer, resoldre la discrepància formulada pel senyor interventor en el seu informe número 698/2023 de data 20 de juliol per tractar-se d'actuacions de l'administració municipal nules de ple dret. Segon, aprovar l'expedient de reconeixement extrajudicial número 36/23 per un import total de 9.087,60 euros i que correspon a les factures que s'expressen en la relació de factures número F/2023/36. Moltes gràcies, senyora García. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bueno, aquí traemos 4 facturas en las que no se ha seguido el procedimiento según la ley de subvenciones. Moltes gràcies, senyora García. Vol fer-vos de la paraula, senyor Sorlí, senyor Maura.
Sí? Sí. No, jo estava mirant, veig que hi ha un lloguer de 6.449 euros mensual, no? És una quantitat bastant elevada i ens sorprèn que no estiga, que no figuri als pressupostos, quan entenem que no hauria de ser així, entenem que és un... que no sé, que no deu ser un cas puntual aquesta factura d'este mes en concret. No sé, ens abstindrem, però bueno, ens agradaria que ens explicara un poc aquesta factura de què és. Sí, gràcies, senyor Maura. Senyor Fornés, sí. Sí, bueno, en este punt, que també votarem a favor, només vull... és ignorància, per tant, igual la senyora García com el senyor Flors m'ho aclariran en seguida. Potser perquè s'ha admès aquesta factura, si l'informe d'intervenció diu que és un procediment verbal nulo. Jo no sé si m'ho ha d'explicar senyora García o senyor Flors. Per què? Sí. Senyor García. Que, perdona, és que no he entendido bien lo que quiere que le explique, perdón. Si hay un informe de intervención de un procedimiento verbal nulo, que es un procedimiento verbal nulo, porque se ha admitido. A ver, la factura no viene verbalmente, la factura existe físicamente. La factura existe físicamente, estas empresas o estas han facturado y la factura ha llegado. Que el contrato sea verbal o no, o se haya hablado con alguna asociación y se haya quedado, esto lo hace esta empresa, lo paga el ayuntamiento, eso yo ya no sé si es hablado o escrito, porque ya te digo que no, hasta ahí llego. Y en referencia a la factura de que has preguntado, de 6.449 euros, está el total de la factura, ¿vale? Y es el alquiler de los bajos de la policía local y la antigua biblioteca. Eso, que no me salía. ¿Vale? Vale, ¿volen contestar? Sí, sí, es que a mí me sorprende que eso no estiga los presupuestos. No entenc que eso fa anys que va, ¿no? Habría de estar-ho, entenc yo. Si vols, ara te conteste l'interventor. Sí, les factures aquestes no se reparen perquè s'hagi fet la despesa sense crèdit. Sí que n'hi ha crèdit en el pressupost. El que es considera per part d'intervenció és que l'adquisició se li ha donat a una entitat privada, per molt que sigui sense ànim de lucre, sense seguir el procediment de concessió de subvencions. Si tu li concedixes, dona igual que jo que li dona diners per comprar-se l'arena a algú que li compre jo l'arena. Al final estem en el mateix cas. Si li dona l'arena i la factura em ve a l'Ajuntament, però l'arena és per un particular, és una subvenció en espècie. I com a subvenció hauria d'haver seguit un procediment de concessió. En aquest cas es considera que n'hi ha donacions a entitats privades i com a tal són una subvenció, i com a tals hauria d'haver seguit el procediment de subvenció, perquè insistís, dona igual que sigui en diners dineràries que en espècie, continuen sent subvencions, són diners públics que se gasten per donar-los a un particular. I en el cas del lloguer del local, és que la factura no es pot partir, però l'objecció és per la cessió gratuïta que se fa a una associació local sense seguir ningú procediment. Entonces, per la part que mos costa ixe lloguer, per ixa part de sessió particular, sense haver seguit ningú procediment fet a dit, és per el que es repara subjecte a la factura. No deuria vindre sencera, però no hauré que explicar-ho, però la factura no es pot partir. Ha sigut el terme de lloguer el que m'havia despistat. Senyor Besalduc. Li havia passat el torn, però... Vale, però si és una factura de lloguer, entenc que el mes que ve l'associació continuarà ahir i aquesta factura se tornarà a emitir i tornarà a tindre el problema. Evidentment, senyor Besalduc. Bueno, són coses que venen, veurem com se resolen, no? En fi, passem el punt a votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions?
Vale, doncs s'aprova per 14 vots a favor i 7 abstencions. Sí, gràcies. Passem al punt 11. Sí. És dictamen a la proposta d'aprovació de l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdit número 37, relació de factures número F/2023/37, expedient 11-98-614-R. Comissió Informativa d'Hisenda i Personal en reunió celebrada el dia 21 de juliol de 2023. Proposta d'acord. Primer, resoldre la discrepància formulada pel senyor interventor en el seu informe número 702/2023, de data 20 de juliol, per tractar-se d'actuacions de l'administració municipal nules de ple dret. Segon, aprovar l'expedient de reconeixement extrajudicial número 37/23 per un import total de 1.100 euros i que correspon a les factures que s'expressen en la relació de factures número F/2023/30. Sí, moltes gràcies. Senyora García. Gràcies, senyor alcalde. Vale, pues bé, així ve una factura en la qual el reparo ve perquè no, l'Ajuntament no té competència en matèria d'educació. No te ho explique ahir, però bueno, l'autobús és d'un substitut, van a fer, i per tant l'Ajuntament no tenia per què fer front a això. Sí, moltes gràcies, senyor García. Vol fer-vos de la paraula, senyor Sorlí. Vale, passem per una votació. Vots a favor. Vots en contra. Abstencions. Vale, s'aprova per 12 vots a favor, 2 en contra i 7 abstencions. Ho diu, eh? Sí. Sí, vale. Vale. El punt 12 és dictamen la proposta d'aprovació de l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdit número 38, relació de factures número F/2023/38, expedient 11-98-616-W. Comissió Informativa d'Hisenda i Personal en reunió celebrada el dia 21 de juliol de 2023. Proposta d'acord. Primer, resoldre la discrepància formulada pel senyor interventor en el seu informe número 699/2023 de data 20 de juliol per tractar-se d'actuacions de l'administració municipal nules de ple dret. Segon, aprovar l'expedient de reconeixement extrajudicial número 38/23 per un import total de 25.096,23 euros i que correspon a les factures que s'expressen en la relació de factures número F/2023/38. Sí, moltes gràcies, senyora García. Sí, en esta relació de factures són contrataciones que cuando se hicieron no había crédito suficiente para hacer frente al pago. Vale, bueno, us de la paraula. Vale, passem el punt a votació. Vots a favor. Vots en contra. Abstencions. Vale, pues aprove per 14 vots a favor i 7 abstencions. Vale. El punt 13, dictamen a la proposta d'aprovació de l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdit número 39, relació de factures número F/2023/39, expedient 11-98-619-Z. Comissió Informativa d'Hisenda i Personal, en reunió celebrada el dia 21 de juliol de 2023. Proposta d'acord. Primer, resoldre la discrepància formulada pel senyor interventor en el seu informe número 700/2023 de data 20 de juliol per tractar-se d'actuacions de l'administració municipal nules de ple dret. Segon, aprovar l'expedient de reconeixement extrajudicial número 39/23 per un import total de 1.394,62 euros i que correspon a les factures que s'expressen en la relació de factures número F/2023/39. Vale, moltes gràcies, senyor secretari. Senyora García. Gràcies, senyor alcalde. Vale, pues en este punt el que s'entén és que les tres factures presentades compleixen l'estatut bàsic de l'empleador públic. S'entén que haurien de fer-se des de personal de l'Ajuntament. Sí, volem fer-vos de la paraula, senyor Flors, senyor Sorlí, senyor Xerç, senyor Fornés. Us passem el punt a votació. Vots a favor. Vots en contra. Abstencions.
Pues s'aprova per 14 vots a favor, 7 abstencions. Bé. I per fi passem a l'últim reconeixement, que ha sigut un marató de reconeixements. Punt 14, dictamen la proposta d'aprovació de l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdit número REC 06/2023 de l'OACSE. Relació de factures F/2023/6. Comissió Informativa d'Hisenda i Personal, en reunió celebrada el dia 21 de juliol de 2023. Proposta d'acord. Primer, resoldre la discrepància formulada pel senyor interventor en el seu informe número 134/2023, de data 15 de juliol de 2023, per tractar-se d'actuacions de l'administració municipal nules de ple dret. Segon, aprovar el reconeixement extrajudicial de crèdit número 6, expedient REC 06/2023, per un import total de 129.683,85 euros i que correspon a les factures que s'expressen en la relació de factures número F/2023/6. Sí, moltes gràcies. Senyora García. Pues para mí también. Bueno, esta relació de factures d'aquest expedient s'entén que no s'ha seguit el procediment establert en la llei de contractes del sector públic, esta vegada de l'OACSE, de l'Organisme Autònom de Centres Socials Especialitzat. Moltes gràcies, senyora García. Senyor Flors, senyor Sorlí, sí, senyor Maura. Sí, bé, una mica tornar a dir que es repeteixen en aquest centre moltes despeses que, com a previsibles, haurien d'estar contemplades pressupostàriament, entenc jo, que s'han anat gastant així un poc per necessitats i que per sort aquesta classe de centres dependents de l'OACSE per llei aniran passant a poc a poc a la Generalitat Valenciana, el qual suposem que serà en propers anys un lío menys que tindrem també a l'hora de tramitar totes aquestes factures extrajudicials, reconeixements extrajudicials. Ens animem a tractar, com hem dit, d'anar reduint-les. També suposem, per exemple, que aquesta aigua s'haurà contractat possiblement i deu tindre algun reconeixement extrajudicial. Això és pendent. Potser potser podríem, no sé, altres llocs he vist que posen una jarra d'aigua i un got. Vull dir, potser estalviaríem mediambientalment molts residus i podríem donar exemple a la vegada, no? I estalviar diners. Dir-los que no res, que ens abstindrem també en aquest punt i això, i que confiem en que aquests reconeixements extrajudicials a poc a poc vagin reduint-se. Gràcies. Gràcies, senyor Maura. Senyor Fornés, te vol contestar. Senyor Maura, que estiguen així com a extrajudicial no vol dir que no estigui pressupostat. Si no està pressupostat primer, no podem fer el gasto, de cap de les maneres. Pressupostat està, com a que cada mes se gaste tant en iogurts, tant en panyals, tant el que faiga falta. Pressupostat està per poder fer-li front ara, simplement això, que està pressupostat. Els gastos estos estan pressupostats encara que vinguin de forma extrajudicial, que és el que xoca una miqueta. Simplement no està licitat tot el que ve ahí. Moltes gràcies, senyora García. Vol respondre, senyor? No, ja està, ja. Vale, doncs passem el punt a votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Doncs s'aprova per 14 vots a favor i 7 abstencions. Bé, el següent punt és l'adhesió de compte de la relació de resums dels decrets i resolucions d'alcaldia i tinences d'alcaldia delegades del número 1832 de 18 de maig de 2023 al número 2687 de 19 de juliol de 2023. Tenen accés a tota la documentació en els expedients. O sigui que passem al punt 16, que són punts urgències i punts urgents i mocions no inclosos a l'ordre del dia. Del grup Compromís tenen una moció, presenten una moció. Primer tindríem que votar l'urgència d'introduir la moció en l'ordre del dia. La justifique o votem directament? Sí, votem. Doncs votem l'urgència, la inclusió del punt, l'urgència. Vots a favor? Doncs s'aprova per unanimitat. Bé, doncs la lectura la fa el grup.
si volen defensar i la lliçó després. O... Sí. Volen la lectura, de la moció i després la defensen? Una miqueta la defensa, no? Vale. Sí, des de Compromís presentem esta moció perquè ells i les representants de les institucions democràtiques hem de defensar i respectar els drets aconseguits de les persones. No podem fer ni un pas enrere dels drets aconseguits en matèria d'igualtat i drets LGTBIQ+. Recentment hem organitzat concentracions on han participat diverses associacions i diferents grups polítics en defensa del que avui presentem. El 2020 es va signar un pacte valencià contra la violència de gènere que compta amb quasi 300 mesures estructurades en 5 línies estratègiques subdividides en objectius amb la fi no solament de prevenir i combatre la violència de la parella o exparella, violència de gènere, sinó també altres formes de discriminació i violència masclista, com per exemple l'assetjament sexual, l'assetjament sexista en el treball o la mutilació genital femenina. Per això volem acordar, com ja s'ha dit, 1. Que l'Ajuntament de Benicarló siga garantia d'igualtat entre homes i dones, promovent la igualtat de gènere des de l'Ajuntament. 2. Comprometent-nos a continuar treballant per erradicar les violències masclistes, reiterar el compromís amb el Pacte Valencià contra la violència de gènere i masclista i instar el govern valencià que iniciï la seva renovació, tot respectant l'esperit de cooperació institucional i afavorint la participació del teixit social a la fi d'avançar cap a l'erradicació de les diferències masclistes. 3. Seguir atenent i destinar recursos suficients en l'atenció a les víctimes de violència de gènere en compliment de la llei 7/2012 del 23 de novembre de la Generalitat integral contra la violència sobre la dona en l'àmbit de la Comunitat Valenciana. I 4. Seguir promovent el respecte a la diversitat LGTBIQ+, i treballant per la igualtat de tracte, la no discriminació i la prevenció dels delictes d'odi. Moltes gràcies, senyora Isern. Vol llegir... Sí. Els aspectes que hi ha. Sí, se llegi íntegra i si, no, si després fem les intervencions. Sí. Molt bé. Exposició de motius. Els i les representants de les institucions democràtiques hem de defensar i respectar els drets aconseguits de les persones. Per això, cal garantir els drets socials i el reconeixement de les diversitats i de la igualtat aconseguides. Les institucions i els ajuntaments, que som la primera línia de defensa d'aquests drets, hem de ser garants de vetllar pels drets humans i per la democràcia, per seguir treballant per la igualtat entre dones i homes, pels drets LGTBI i per erradicar qualsevol tipus de violències masclistes o de discriminació per totes les persones. Són drets humans i la nostra obligació és defensar-los i eixamplar-los. No podem fer ni un pas enrere dels drets aconseguits. Per tot això, resulta inadmissible el negacionisme de la violència masclista, menys encara des de les institucions, menys encara dels partits signants del Pacte Valencià contra la Violència de Gènere i Masclista de 2017, subscrit per 63 representants de partits polítics, agents econòmics i socials, universitats, associacions, mitjans de comunicació, forces i cossos de seguretat i administracions públiques. Eixe és el marc que cal protegir i renovar. Eixa ha de ser la primera aliança política i social. Per això, acordem 1. Que l'Ajuntament de Benicarló siga garantia d'igualtat entre homes i dones, promovent la igualtat de gènere des de l'Ajuntament. 2. Comprometre'ns a continuar treballant per erradicar les violències masclistes, reiterar el compromís amb el Pacte Valencià contra la violència de gènere i masclista i instar el govern valencià que iniciï la seva renovació, tot respectant l'esperit de cooperació institucional i afavorint la participació del teixit social, a fi d'avançar cap a l'erradicació de les violències masclistes. 3. Seguir atenent i destinant recursos suficients en l'atenció a les víctimes de violència de gènere, en compliment de la llei 7/2012 de 23 de novembre de la Generalitat integral contra la violència sobre la dona en l'àmbit de la Comunitat Valenciana. 4. Seguir promovent
el respecte a la diversitat LGTBI i treballant per la igualtat de tracte, la no discriminació i la prevenció dels delictes d'odi. Moltes gràcies, senyor secretari. Farem un torn de paraula i després passarem a la votació. Si us pareix bé, comencem per el portaveu del Partit Popular. Bé, quan es van presentar la moció a la Junta de Portaveus, vam prendre una dinàmica des de que vam constituir la Junta de Portaveus, que és que aquelles mocions que tinguin algun caràcter o entre poguera veure que hi havia un caràcter forçat polític que no estiguin a compte i que tot allò que afectara a Benicarló que ho portarien cap avant. Sí que van comentar en aquells moments que no estàvem, si més no estàvem d'acord en l'exposició dels fets, sí que estàvem d'acord en els acords que allí s'havien de prendre. I estàvem d'acord per un motiu fonamental, i és que, com així ho preveu un dels acords, fa referència a la llei 7 de 2012 per part de la Generalitat Valenciana integral contra la violència sobre la dona en l'àmbit de la Comunitat Valenciana, i aquesta llei recordo perfectament que va ser aprovada per Alberto Fabra i se va portar en aquest sentit. Ahir cobrien ja aspectes i s'estava patint molt, hi havia manifestacions davant de subdelegació de govern i així participava en moltes d'elles en aquesta violència que hi havia contra la dona. Nosaltres entenem que és fonamental i no només això, sinó contra totes les persones, qualsevol tipus de violència. En aquest cas, fent matisos en alguns caràcters o en alguns sectors que entenem que poden ser més febles i per tant el recolzament encara és més ferm. I el que també volíem posar en manifest és que encara que aquesta moció s'hagi aportat en reiterada ocasió d'allò que ja es va aprovar en el seu moment en una llei que ja està, que està en vigor i que va començar ja en el Partit Popular, s'ha seguit i si més cap s'ha posat més força en aquest tipus de llei, però que per supost no podem anar en contra i menys abstindre-nos. Volem formar part en manifestar-nos que estem completament d'acord en aquells punts que hi ha. I més en tant en quant han fet postures d'aproximació, vostès cedint en l'aspecte de deixar de banda aspectes polítics i anar sobre els acords, que és el que al final ens importa, sí. Per tant, el nostre vot en aquesta moció serà a favor. Moltes gràcies, senyor Redorat. Gràcies, senyor president. Com s'ha observat, el PSPB-PSOE Benicarló ha votat a favor de l'urgència d'aquesta moció i votarà a favor de que l'Ajuntament de Benicarló continuï sent un agent que promoga i garantisca la igualtat de gènere. També votarà a favor que es mantinga el treball per poder erradicar les violències masclistes i que s'atenga i destina recursos suficients per l'atenció de les seues víctimes. A més, votarà a favor que l'Ajuntament seguisca treballant pel respecte a la diversitat LGTBIQ+. El Partit Socialista ha estat, està i estarà al costat de les persones LGTBIQ+, i a favor de garantir la igualtat de totes les persones. Va ser el 3 de juliol del 2005, amb un govern socialista, quan va entrar en vigor el matrimoni igualitari entre persones, sense distinció de gènere o sexe. A més, el 15 de març del 2007, amb el mateix govern, el BOE va publicar una llei que permetia el canvi de la menció de sexe registral, és a dir, poder modificar la casella de sexe legal assignat al nàixer en el registre civil. En l'actual govern socialista, un govern de coalició, s'ha instaurat el Ministeri d'Igualtat. Amb aquest ministeri es va aprovar la Llei Orgànica de Garantia Integral de la Llibertat Sexual, l'Estratègia Nacional contra les Violències Masclistes o el desbloqueig de la taxa rosa, entre altres coses. A nivell local, amb el govern del Partit Socialista, PSPB, PSOE Benicarló, s'han dut a terme jornades en torn del Dia de la No Violència de Gènere, el Dia de la Dona i el projecte Bategant Resistències en favor a la diversitat de les persones LGTBIQ+. A més, durant la pandèmia no es va deixar de treballar en aquest tema i es va continuar amb diferents activitats de difusió i visibilització a través de la pantalla. També s'han portat a cap diferents tallers preescolars, exposicions per visibilitzar dones artistes, voltes a peus per la igualtat, el premi que s'atorga per la igualtat a les falles, el punt violent al recinte de Penyes o les diferents activitats que englobe el projecte Kimberlé, Escola d'Empoderament Col·lectiu.
Per tot el que hem exposat i com he exposat abans, el Partit Socialista, PSPB, PSOE, Benicarló, votarem a favor. Instem a l'actual equip de govern a mantindre i promocionar les campanyes i projectes que a dia d'avui ja s'han consolidat a la nostra localitat. Moltes gràcies, senyora Mancenyó. Senyor dels Horts. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, des de Benigàndlum, tot per Benicarló, estem totalment a favor en el que és el contingut, no, d'aquesta moció, en defensar el que són els drets humans i estar en contra de totes les violències masclistes, recolzar totalment aquesta postura, això és indiscutible. El que nosaltres, com a partit local, el que detectem aquí és simplement que nosaltres sempre hem defensat que com a partit local és un partit plural i que per damunt de tot volem defensar el que és la convivència de primer que res de tota la ciutadania i, per supost, de lo que som els regidors que estem aquí, els 21. No? Nosaltres entenem que aquestes polítiques venen una mica marcades per una línia que no és una línia de política local, sinó de política autonòmica o nacional, que nosaltres en tot moment recolzarem sempre, vull dir, però en aquest cas ens abstindrem perquè pensem que el que pot fer és perjudicar una mica el que és la convivència interna de la nostra corporació i volem evitar aquest tipus de confrontaments. Gràcies. Moltes gràcies, senyor dels Horts. Senyor Cucala, Mayoral. Gràcies, senyor alcalde. Buenas tardes a toda la corporación. Al ser esta mi primera intervención pública desde esta sala, permitidme que desee suerte al gobierno entrante, así como suerte a los que tenemos la labor de trabajar en la oposición, fiscalizando y detectando los errores que puedan cometer desde el gobierno, que por el bien de Benicarló esperamos que sean pocos. Como ven, hemos votado a favor de que esta moción se incluya en el orden del día y esperamos que desde el Compromís y además de cualquier otro grupo político que presente una moción haga lo mismo en nuestro caso. El tema que nos ocupa es la moción presentada por el Grupo Municipal Compromís. Una moción que, no nos engañemos, intenta demonizar a los benicarlandos que en un ejercicio de libertad democrática se han decantado por la opción política que tengo el orgullo de representar, que es Vox. Democracia es esto también. Saber respetar y no demonizar las ideas de los contrarios políticos. Ya centrándome en el contenido de esta moción propuesta, en la exposición de motivos declaran que el Ayuntamiento tiene que luchar por erradicar la violencia contra las mujeres y contra la discriminación. Obviamente, no tenemos nada que objetar. Toda mujer maltratada tiene que tener el amparo de las instituciones. Es más, les animo a dar un paso más allá e incluir todos los tipos de violencia. De hombres a mujeres, de mujeres a hombres, de hombres a hombres y de mujeres a mujeres, en definitiva, de persona a persona. El cuerpo legal más importante de España, que articula nuestro Estado de Derecho y los valores fundamentales de nuestro país, es la Constitución. Vox está en contra de todo tipo de violencia y está a favor de la igualdad que garantiza esta misma Constitución en su artículo 14. Los españoles son iguales ante la ley, sin que pueda prevalecer discriminación alguna por razón de nacimiento, raza, sexo, religión, opinión o cualquier otra condición o circunstancia personal o social. Este también aborda el respeto a la dignidad de las personas, independientemente de sus diversas condiciones personales. En esta moción, cuando se habla de partidos que niegan la violencia machista, entendemos que se refieren a Vox. Qué curioso que sea Vox el único partido que defienda más y más duras condenas para los asesinos, maltratadores y violadores, y que sea Compromís junto al Partido Socialista el partido que ha apoyado en las Cortes Generales la ley del solo sí es sí, una ley que ha soltado a 117 violadores y ha rebajado la pena de 1.555 agresores. Del documento que presentan, rechazamos las calificaciones y el temor irracional que presentan contra mi formación. Es más, como ya he dicho, Vox aboga por el respeto y la libertad de todos los benicarlandos, independientemente de su sexo, raza, religión, opinión o cualquier otra condición. No estamos de acuerdo en asignar recursos a chiringuitos, ya que hay muchas mujeres y personas del colectivo LGBT que no se sienten identificados en este colectivo, claramente situado en posiciones radicalizadas, por no hablar de la de autónomos, familias, estudiantes, jubilados, que no pueden llegar a fin de mes. Por todo esto, como no les puede extrañar, nuestros dos votos van a ser en contra, ya que el contenido de la moción es ideológico y sectario. La Constitución garantiza la igualdad y el respeto entre personas, y no estamos dispuestos a destinar recursos a chiringuitos ideológicos, y mucho menos cuando la situación económica no está siendo buena para los benicarlandos. Muchas gracias. Sí, gracias, señor Mayoral.
No havia torn de replicar o vol replicar? Bueno, agrair als que votaran a favor, encara que siguin de diferents colors, perquè es veiga que això no és una cosa que es polititzen i que es vulguin fer polítiques. Els drets humans és cosa de tots i tindríem que totes les forces polítiques anar per acabant en aquesta matèria, però bé, instar-los a vostès també a que s'ho reflexionin i ho pensem, perquè no estem anant en contra de ningú, estem anant en pro dels drets humans, com bé han demostrat dos partits com poden en teoria ser contraris, com són el PP i el PSOE, que han estat comentant que ja porten anys des dels seus partits treballant aquestes polítiques, no? Bueno, contraris, diferents, va, dretes, esquerres. M'ho compres, no vull dir que sigui seu, però vull dir, penso que no és un tipus de polítiques que es puguen votar en contra, perquè penso que van a favor de tots. I sí, és de veres, estem en contra de totes les violències, però a dia d'avui penso jo que aquí a les que maten és a les dones. Sí, moltes gràcies, senyora Isa. Jo per tancar, en plan institucional, diguem-ne, pels acords, o sigui, l'Ajuntament té que garantir la igualtat entre homes i dones, per supost. El compromís del Pacte Valencià contra la violència del gènere, evidentment, nosaltres vam ser dels firmants. Els recursos suficients a l'atenció de víctimes de violència de gènere, perquè és un tema molt delicat, però jo els invitaria a una reunió de Biogen on se tracta individualment a les persones de Benicarló, no d'Albacete, ni de Madrid, ni de Bilbao, les dones de Benicarló que estan en un perill de risc i tenen el seguiment d'un guàrdia civil, un policia local, i això ho tenim a Benicarló. No tenim cap cas d'home que estigui en aquesta situació, si el tinguem segurament tindria la mateixa atenció. Són dones i són dones d'este poble. I ja dic, perquè és un tema delicat, però m'agradaria que pogueren assistir tots a una reunió de Biogen on se parli de realitats d'este poble. I bueno, el promoure el respecte a la diversitat, jo ja no seguiria, promoure el respecte a la diversitat és la nostra obligació, ja està. Ahí me quedo. Bueno, passem la moció a votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Doncs s'aprova per 15 vots a favor, 4 abstencions i 2 vots en contra. Doncs passem a l'últim punt de l'ordre del dia, que és el punt de pregs i preguntes. Volem fer alguna intervenció, senyor Flors? Moltes gràcies, senyor president. Doncs bé, jo sí que volia fer una pregunta respecte a la Via Verda Litoral. Abans d'acabar la passada legislatura es van realitzar totes les taules de contratació havent un adjudicatari. Ens consta que aquest ha presentat tota la documentació i que tots els informes són favorables. No entenem per què a dia d'avui l'equip de govern ho està paralitzant. Aquest projecte és un dels més importants que hi ha des de la subvenció de l'EDUCI, ja que és el que dona sentit al projecte presentat en el seu dia per a la conurbació de Benicarló i Vinaròs i que, per tant, va donar la possibilitat que puguem arribar a una subvenció de 10 milions d'euros per a les dues poblacions. És un projecte que posa en valor la zona de la Costa Nord, que va en concordància amb les directrius europees per a la lluita del canvi climàtic i per a la consecució dels ODS, els Objectius de Desenvolupament Sostenible, que tant varen tindre en boca tots els grups polítics en les passades eleccions. És un projecte on el seu expedient ha sigut molt complex, ja que intervenen diferents administracions públiques, com la Conferència Hidrogràfica del Xúquer, el Ministeri i la Conselleria de Medi Ambient, i per tant hi ha moltes hores invertides també per part dels treballadors municipals. És un projecte que s'ha sotmès a exposició pública i que s'han fet dues jornades de participació ciutadana. Per tant, la pregunta és, per què ho estan paralitzant? Són conscients que si les obres no comencen ja no hi haurà temps per a poder executar-les des del pla establert? Són conscients que estan posant en perill més de 400.000 euros de subvenció i inclús talvolta tota l'estratègia d'UCI? Moltes gràcies. Sí. Gràcies, senyor Flors. Vol fer alguna pregunta? Sí, no, anem per ordre. Sí, senyora Calvet. A veure, des de Tot per Benicarló volem fer una oposició constructiva, perquè tal com indica el nom del nostre partit i hem dit repetidament en el programa, el nostre desig és que Benicarló prospere. Per tal de tractar un punt concret i donar mostra de la nostra oposició constructiva, pensem que és important millorar en dos aspectes: comunicació i informació
per a la ciutadania i també a l'oposició, i donar participació a la ciutadania per tal de recollir propostes ciutadanes i per abordar reptes i dificultats i recollir propostes. Ara vull parlar de dos temes concrets. Un, la piscina. En línia en el que hem comentat, ens cal tindre informació sobre les actuacions que heu dut a terme fins ara i el pla més immediat, amb plaços concrets i mesures. Per un altre lloc, l'eix cívic. Com sabeu, este és un dels temes que més preocupen a la ciutadania del poble. No volem parlar del passat, sinó del futur. Per això, recollint les inquietuds de la ciutadania, voldríem el més aviat possible informació. Quina és la proposta concreta respecte a la zona que serà peatonal i les possibilitats de circulació i mobilitat? Si es vol o no modificar la proposta inicial, les raons, dates previstes per tal de concluir l'obra, si hi ha algun tipus de dificultat relacionada amb els fons europeus EDUCI que cofinancien l'obra, i tal com hem dit abans, pensem que aquesta informació és molt important donar-la a la ciutadania i també a nosaltres com a oposició. Finalment, comentar que tenim mitjans de comunicació com la nostra web, els distints diaris, la ràdio municipal, per tal de transmetre aquesta informació, a més de la transmissió del contingut del ple. I ja està. Gràcies, senyora Calvet. Senyor Maura. Sí, jo volia fer una consulta prèvia pel que fa als precs. Jo no sé si des de l'Ajuntament com queda la situació, si podem fer precs prèvies a les preguntes o després, i el número de preguntes que podem fer. No, no està limitat en teoria. Pues vaig a començar pel prec, si els pareix. Perdó, senyor Maura, està limitat a la lògica. Val, val. Farem quatre. Comencem el prec. Hem rebut una petició d'una formació política, concretament d'Esquerra Republicana, que ens demana que no té representació i que ens demana que portem un punt a l'ordre, al ple d'avui, no? En concret és la qüestió de la desaparició intent de desaparició d'una biblioteca d'una sèrie de publicacions, com puguen ser Cavall Fort, Camacuc, El Temps, Enderroc i Llengua Nacional, unes revistes fetes en valencià, informatives, per aprendre la llengua, etc. Aquestes publicacions se van censurar en el marc d'una retallada de drets i una censura feta per un regidor que no devia tindre una altra feina millor que fer, i tot i que avui hem sabut que l'Ajuntament fa marxa darrere i no les eliminarà. Independentment, ens agradaria que la nostra biblioteca, en les seues adquisicions i subscripcions, tinguera present la situació de la fragilitat de les llengües minoritàries que necessiten tota classe de suports per sobreviure i amb les que ens obliguen els tractats internacionals firmats per l'Estat espanyol, com la Carta Europea de les Llengües Regionals i Minoritàries, per a que sobrevisca la nostra cultura, els nostres topònims, les nostres expressions populars i, en definitiva, aquesta diversitat que fa ric el nostre país i estat. Així voldríem demanar que se subscriguin com a mostra de suport a alguna d'aquestes publicacions que hem citat en el cas de no estar-ho. I ara volia fer un parell de preguntes. Una és de temes mediambientals. Volia preguntar-los quin control s'està fent de les bones pràctiques al camp pel que fa a la neteja de plàstics i productes fitosanitaris i de l'abocament de fangs de depuradores incorrectament pasteuritzats com adobs de camps de Benicarló i els seus efectes mediambientals que puguen tindre sobre els sols agrícoles i el subsol. Suposo que m'ho contestaran una altra jornada, no? Després, volia comentar-li també, per seguir parlant de biblioteques, que ens han comentat que la biblioteca de Benicarló no obrirà els caps de setmana d'estiu. No sé si són conscients de que moltes persones
doncs gasten el mes d'agost i necessiten silenci i un lloc adequat per a poder estudiar o preparar-se exàmens, oposicions, etc. Els nostres municipis veïns sí que obren en dissabtes, municipis de la nostra entitat. Per quin motiu no estarà oberta la biblioteca municipal? Van a corregir-ho d'alguna manera? Però la meva companya farà un parell de preguntes més, també. Bueno, tenim tots moltes ganes, portem moltes preguntes, ens anirem a fer-ne dos més. Han estat diverses les persones que ens han traslladat que aquest estiu no n'hi ha personal, a més jo soc usuària i ho patisc, no n'hi ha personal per vendre el bitllet en les taquilles del tren. N'hi ha molta gent pues, bueno, més gran, o molts viatges les mateixes màquines no funcionen. Jo tinc el bono, però me costa inclús ajudar a la gent a traure bitllets. Llavors, han previst reclamar a l'empresa responsable un millor servei ara que és quan precisament més gent ve a la població de Benicarló? I en teniu una altra, que és que aquest estiu nombrosos joves i adolescents han participat del programa d'escola d'estiu, d'Iberestiu, que s'ofereix només fins a tercer de l'ESO. I volien saber si, quins motius n'hi ha per no ampliar-lo fins a gent, doncs, no sé, una entre 15 i 18 anys, o no fer este programa, fer un programa diferent que s'adapte a les necessitats dels adolescents que estan en la franja d'edat, doncs, entre els 15, 18, 13, 18. I les altres les deixarem per al següent ple. Moltes gràcies. Sí, moltes gràcies, senyora Pujol. Vol respondre a algun dels temes? Sí, perquè alguns temes són complexos i respondrem. Ah, perdón. Perdón. Sí, no, perdón. Jo vaig estar comentant inclús en el secretari que està avui així present i em va dir que possiblement no hi hauria cap problema, però com veig que la cosa encara no ha canviat, jo volia demanar-li a qui li corresponga que tota la documentació que surti de l'Ajuntament que se faiga, si és possible, en les dues llengües oficials que tenim, valencià i castellà, perquè hi ha gent que té problemes en un o altre idioma. I ja que són les dues llengües oficials, si ha de ser possible que surtin els documents en els dos idiomes. Sí, és un prec que fa vostè. Sí, és un prec. Sí, perdó, senyor Desostres. Sí. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, simplement, com a prec, també nosaltres des de Benicadatlum volíem comentar que l'altre dia ens vam reunir amb el que és el personal de seguretat de platges per fer una valoració una mica, ja que estem a mitat temporada estival, i veure una mica com funcionava. No? En aquest punt sí que voldria agrair el que és el senyor Flos, el regidor de Brigada d'Obres, que tras una trucada va dur en seguida unes torres de vigilància que feien falta, però encara ahir estaven posant el que eren les rampes de fusta per adaptats, cadires adaptades. Tenim que intentar que això siga una miqueta més àgil de cara a un altre any. No? I el que sí que ens han demanat és que si es poden augmentar el que són els quartos de bany, ja que només n'hi ha una a cada platja, tant a la Caracola com a la platja del Morrongo, són nous les casetes, està molt bé, però són unisex, tant per homes com per a dones, igual que per a cadires, o sigui, per cadires de rodes adaptats, i no és suficient. I després sí que ens van comentar que enguany, malauradament, hem patit l'ofegament ja d'una persona, que potser no està vinculat, però que sempre sol ser en la mateixa zona de lo que és davant de les roques que dona a l'avinguda de Manuel Azaña. I ens van advertir que estaria bé poder tindre un cartell permanent allí on puguem, més que res, no prohibir el bany, però sí avisar als usuaris que de tant en tant és una zona perillosa per al bany. Sí, moltes gràcies, senyor Les Horts. Senyor Mayoral. Espero ser l'últim. Bueno, farà poc van treure la nostra formació una nota de premsa als mitjans en el tema de la nit en vela. La nit en vela va començar sent una nit cultural a la parc comercial. Veiem els esdeveniments culturals per dins del mercat, per dins de les tendes, pel carrer Major, un carrer Major viu, un centre que batega. Això és el que tenim una pregunta referent a tot això. I és, ja sabem que s'ho han trobat esta nit en vela, que està tot fet. Se fa d'un any vista, ens hem reunit en comercials, en un tècnic de cultura inclús, però
Té pensat l'equip de govern canviar el model original i combinant el que ve ser el comerç i la cultura per afavorir així els nostres comerciants i el nostre comerç local? Que no siguin espectacles en places estanques en què la gent no puga tindre temps d'anar a comprar. Me'n recordo abans que les tendes estaven obertes fins a la matina, inclús la gent anava a comprar, se ficàvem, és una tonteria, però veletes pel centre, s'incentiva aquest comerç i ara la nit en vela actual, no. I és, si l'equip de govern té pensat canviar el model i tornar a l'original. Gràcies. Vale, alguna qüestió o algun prec més? Bé, la majoria els contestarem al pròxim ple perquè n'hi ha així una bateria de... Com feia temps que no fiem plenos, estan tots amb ganes de... Vale, contestarem a tot. Sí. Bé, no sé si el senyor Redorat vol contestar alguna de les preguntes de... Crec que de, si no, de la... Sí. Gràcies, senyor alcalde. De totes les preguntes, com bé ha comentat el senyor alcalde, donarem complida informació al pròxim plenari, però sí que m'agradaria fer o tractar una qüestió que ha preguntat la senyora Calvet, que és el tema de l'eix cívic, tema que és important, tema que preocupa no només als que tenen negoci allí, que sí, sinó que també a tota la ciutadania per a l'ús que fan. Els que han pogut veure avui com està la situació, avui ja ens han llevat les passades perquè la setmana que ve començaran a posar tot el paviment. Començaran des de baix i ja aniran posant el paviment. Fins ara hi ha hagut, és com aquí que diu, que estan fent allò que està per a preparar i després ja posaran el piso. Fins a que no està allò de baix, la gent pareix que estiga ben, que no avance, però... l'empenyo i l'empenta que s'ha posat ha sigut forta. Com bé saben, ahir baix hi ha una bòveda, que aquesta bòveda s'ha hagut de salvar per unes qüestions tècniques, que no anem a entrar ara, però sí que és cert que en totes les juntes de portaveus ho han parlat i han fet el comentari. És més, s'ha donat complir informació i s'ha dit que quan vulguin poden consultar i que us poden vindre a visitar l'obra en nosaltres i si necessiten qualsevol aclaració la poden tindre. En la Junta de Portaveus ho han comentat i la informació ha fluït. M'estranya molt que mos estigui comentant que fa falta informació perquè estem donant informació des del primer dia. Per a clarificar alguna coseta que sí que se coneix perquè s'està a Junta de Portaveus però tal vegada la ciutadania no arriba a conèixer-la. Quan nosaltres arribem al govern, no fa un mes que tenim la delegació, sí que l'alcalde sí que està des del dia 17, però és que tenim així les delegacions encara no fa un mes, cosa que agraïm, tant d'interès i tanta pregunta també agraïm, però no fa un mes. Així han hagut que ha deixat 100 dies de gràcia, vale, algun equip de govern i fins als 100 dies no ha començat a fiscalitzar, però bé, no passa res. Estem per a donar informació i per a que la ciutadania tinga que les seues preocupacions estiguin ateses. I em pareix bé. L'eix cívic ha d'estar acabat abans del 31/12/2023. No acabat. Ha d'estar acabat abans perquè les factures sí que han d'estar abans per a poder entrar dins de la subvenció que hi ha de reducir. Les subvencions per l'eix cívic no estan en perill. Cap, ni una. Estem portant els plaços i anem en planificació. Anem molt bé. I complir informació. Hem tingut estos 15 últims dies, hem tingut comunicació, hem tingut la persona que porta premsa de l'Ajuntament i hem tingut que duplicar esforços. Sí que a lo millor la ciutadania dia hauria de disculpar-nos per no haver fet tanta informació en Facebook i en Instagram, però hem estat empleats en resoldre problemes. Per tant, no hem cuidat això perquè, entre altres coses, no hem tingut la persona que se dedica al tema de donar informació, com ha sigut Rosana, que ha estat de vacances. També va preguntar quines modificacions s'han fet.
les modificacions. Avui ha pogut vindre tant Núria com Jordi, han pogut vindre a la visita d'obra que s'ha fet tots els dijous, que així el coneix també l'equip de govern, també quan estava l'equip de govern d'abans, li he comentat també al senyor Anyó, que estàvem visitant l'obra i jo crec que hem comentat qüestions de l'obra en junta de portaveus, i estàvem comentant que en qualsevol moment eixa visita d'obra la podem fer. Convido també el senyor Sorlí com a portaveu, sinó com avui ha vingut també la senyora Isser, acompanyat del senyor Maura, a visitar les obres, perquè són unes obres que entenem que preocupen a tot el món. Des del primer dia que estem, i no podrem parar perquè tenim les festes ahir davant, intentarem que en la medida del possible les festes se puguin desenvolupar en tota normalitat i que no afecten d'una forma greu a les festes. Ja estem velant per això i estem lluitant per això, que no afecti aquestes obres. Evidentment, les obres, jo recordo una ciutat, no vaig a dir quina, que hi havia unes obres que posava disculpen les millores. En compte de disculpen les molèsties, disculpen les millores. Nosaltres entenem que almenys la part de Ferrer-Bretó entenem que millorarà considerablement la zona peatonal i la zona de la façana d'Unió en el centre històric, en la placeta dels Bous i la plaça Constitució. Però veiem que faltava, podrem compartir o no, el que puguem baixar els vehicles de carrer Sant Francesc per a baix, podem discutir-lo o no, que això crec que convé més de parlar-ho en junta de portaveus, però anem a explicar les dues modificacions que hem portat a terme i que ens agradaria haver fet més modificacions, però no ha sigut possible. De fet, avui hem proposat alguna modificació i no ha sigut possible. Però aquelles modificacions, xicotetes modificacions, però que significatives per a la població, sí que ens van atendre, com és deixar lliure el pas perquè puguen baixar els vehicles que venen del carrer Sant Francesc i puguen anar fins al camí Calà i que puguin girar. I que els vehicles que vinguin del carrer del Carmen, de la Volta, que puguen anar fins al camí Calà i pujar pel carrer Sant Francesc, cosa que abans no se podia. Per tant, aquesta xicoteta modificació, que no significa ni en projecte ni en contracte, simplement és manejar un hito i manejar dos peces de mobiliari urbà, que no tindrà efectes ni a nivell d'arquitectura, sí que permetirà que hi hagi un pas. I en aquest pas hem de ser conscients que haurà de ser per a veïns, per a comunicació dels comerços, perquè a ningú se li ocorrirà. Podem baixar per carrer, per Maestrazgo, per Jacinto Benavente i Passeig Marítim, anar-se'n per Sant Francesc per a poder anar a la rotonda de Boters. Per tant, serà o rotonda de Boters o la rotonda en Jacinto Benavente o en la eixida de Camí Calà Jacinto Benavente. Entenem que la gent, al final, l'ús que farà serà només aquell gran sector que hi ha per a poder accedir a ell. I una altra cosa que era necessària, que és l'accés als vehicles de retirada de residus, que això també era important, perquè havien de fer una gincana per a poder arribar al carrer Santa Bàrbara, Santa Isabel, uns carronets que al final no faciliten. Per tant, aquesta proposta va ser atesa, raonada, va ser atesa per l'equip d'arquitectes i van dir, es pareix una proposta raonable. Se pot fer? L'empresa va dir que sí i endavant. El que puguen els vehicles vindre de Pintor Sorolla fins a Joan Carles I en el projecte no se pot. Ni fer això ni anar per l'antic carrer Sant Andrés, per davant de l'oficina de turisme. Ara se podrà fer, però només se podrà fer, ja ho han vist vostès també, es podrà fer des de Pintor Sorolla per a Joan Carles I. Per què? Perquè no tenia sentit que, un, per anar a la Caixa Rural, per exemple, d'ací demanem l'apoi a la Caixa Rural per la publicitat, en aquesta qüestió havia d'anar sent Llecla. El més prop que tindria seria Pizarro,
tornar per Pio 12 i pujar per davant de l'oficina de turisme per poder girar. És a dir, que un tram que seria molt breu o seria molt curtet s'havia de fer quasi 500 metres per a poder fer el mateix. I aquestes dues han sigut les modificacions que hem fet. No n'ha fet més. Les altres que han hagut, hem estat damunt, hem estat mirant quines eren les problemàtiques que hi havia a la bòveda i sí que hem estat preguntant constantment en cada una de les reunions del dijous, a les quals invitem a tots els portaveus a que puguen estar en aquesta visita d'obra, perquè crec que entenc que entre tots estem per a que les coses vagin millor. I torno a repetir, no hi ha cap dificultat en el tema de les subvencions de DUSI, perquè estan anant a bon ritme i van en plaç. Les dues xicotetes modificacions que ha fet ha sigut a proposta de la ciutadania, de la pròpia ciutadania que s'ha fet, i hem vist que s'ha pogut atendre. I això ha sigut l'aclaració, cosa que agraeix, senyora Calvet, que hagi fet la pregunta, perquè crec que també s'ho mereix la ciutadania, i demana disculpes perquè hem tingut de vacances la persona i com la persona que encarrega de comunicació, i el que sí que veuran és que n'hi ha previst per aquesta setmana, no, crec que per la següent, fer una roda de premsa en esta qüestió, per donar informació. Moltes gràcies a tots. Gràcies, senyor Redorat. Vol contestar, senyora Calvet? Vol dir? No. Ja m'ha quedat clar el que volia saber. Gràcies. Gràcies, senyora Calvet. Bé, doncs, bueno, totes les... Hi ha alguna pregunta més que vull respondre? Se respondran totes al pròxim ple. I, bueno, no hi ha més temes que tractar, salse la sessió. Gràcies.